textures i flors. Aquest exercici combinarem una mica els dos aspectes, per una banda les textures i per l'altra banda el tractament eh, més subtil de, de les flors. Eh, començaré potser una mica a l'inrevés del que normalment començaria. He començat primer de tot fent el, el dibuix, un dibuix a veure, tampoc exageradament acurat, però sí amb una mica de, de, de caràcter de, de les flors. I eh, dic que començo per un lloc diferent del que normalment estic acostumada a començar, perquè per lògica potser començaria pel fons. Començo aquesta vegada eh, per les flors. Eh, M'he plantejat fer una reserva, però al final he decidit que no la faria, senzillament per no, que no quedés molt retallat el dibuix, que tampoc m'interessava. Aleshores, eh, he començat per pintar les flors, perquè no volia que se m'emborratxés amb el fons, volia que em quedessi el groc de les flors eh, bastant net. Veieu que les flors aquestes eh, he fet servir un groc bastant intens perquè el contrast, el que queda maco d'aquest exercici és el contrast tan fort que hi ha entre el fons i, i la forma, i la forma de, de les flors. És important que sigui bastant intens perquè és fàcil en aquest exercici de que el fons, que té eh, bastanta, bastanta importància, se'ns acabi menjant les flors. Per tant, les flors han de tenir la seva la seva consistència de no només de forma, sinó també de color. Les flors aquestes les he tractat amb sec, eh? pràcticament a l'exercici amb sec, al fons no, li he tirat una mica d'aigua, però ho he tractat bastant, bastant amb sec. Uh, quins colors he, he fet servir a les flors? Doncs he fet servir un groc, un groc cadmi, uh, després li he barrejat una mica, com ara veieu, de... De, de taronja i també li he posat un punt de de blau, de blau cerúleo. Per què? Perquè vull que s'enfongui una mica per color amb el fons, eh? Que el fons és aquest blau verd que després comentaré. També li he col·locat una mica per enfosquir, una mica de de terra, de de siena una mica per neutralitzar també els colors aquests carbasses tan, tan intensos, perquè em doni la sensació de, de profunditat amb determinats pètals. No convé marxar massa de la gamma, o sigui, és agafar el groc i afectar-lo lleugerament amb uns altres colors. Si veieu que us passeu, senzillament li tireu una mica d'aigua. Ha de quedar tot entonat. Eh, uh, els verds eh, uh, també. A veure, li, he, podeu deixar-hi si voleu una reserva en les tiges de, de blanc o si no després senzillament netejar-ho una mica. Veieu que ja tinc una mica entonades les flors i ara el que faig per tenir una visió de conjunt és posar-hi el fons. Uh, ara sí que mullo el fons perquè no el farem sec perquè no vull que em quedin clapes. Eh? Vull que, que em quedi doncs, un color bastant uniforme. Per tant, mullo tot el fons i posteriorment passaré a aplicar-li el color. Eh, amb quin color he tractat aquest fons? He barrejat blau cerúleo amb verd esmaragda i ens donarà aquest to tan, tan intens. Les tiges, veieu que tenen aquests filaments, doncs he aprofitat una mica la humitat del paper del fons perquè no em quedin molt retallats i que em donin una miqueta els filaments aquests, que se m'escampin una mica, no, no, no m'importa en aquest cas. Bé, ara passaré a treballar una mica les taques aquestes del fons i és aquí on faré la, la textura. Primer li donaré aquest color eh, per sobre, que és d'un siena, i eh, perquè em texturitzi una mica el que faré serà aplicar-hi paper de film quan encara està humit. I llavors em donarà doncs, una rugositat. Després acabaré de treballar i de matitzar això. Una vegada ho tinc texturitzat, el que faig, o sigui, ho vaig treballant de mica en mica, per fragments, i després el que faig és posar-li un punt de, de color una mica més fort en els costats. Veieu? En aquí li estic aplicant una mica de, de to una mica més fort. Si us fixeu en l'original, té algunes reserves de, de tons més foscos. Que veieu que us passeu, senzillament li poseu el paper de film a sobre i veureu com ja us queda, us queda més matitzat. Però en alguns llocs s'ha d'accentuar una mica el color, veieu? Aquí ho vaig matitzant i li vaig posant paper de film mentre vaig treballant. Uh, si té poca aigua, poseu-li el paper de film i el traieu immediatament, eh, que és l'ideal. Veieu, aquí l'he immediatament i queda un punt texturitzat i no queda dur. I aquí veieu com va quedant acabat l'exercici.